de funcionar. Suposant que passi alguna cosa, l'únic que us demanem és una mica de paciència perquè han portat una altra taula i un altre equip, ¿vale? Vull dir que si passés alguna cosa, patem la xerrada i tornarem a començar. Farem un restart, un bridge i una cosa d'aquestes mentrestant. D'acord? Bueno, hem trobat un lloc, en principi no és aquest, ja us ho he anat dient quan heu anat entrant. Aquí hem vingut avui per fer la marató. Sí? Normalment... Normalment ballarem aquí abans de l'entrada, heu vist una petita rampa, hi ha una rampeta i una miqueta de terrasseta petita. En aquesta terrasseta estarem els que fumem, hi ha una reixa, estarà oberta, i a dintre és la sala on normalment farem doncs les classes. Farem, de moment, tots els dies igual que estàvem fent allà a la tasca. El dimecres amb el Gerard, el dijous amb el Javi, el divendres amb la Montse, el dissabte un dia cada cosa, grup convidat, profe convidat, un dia marató, cada final de mes, l'últim dissabte de mes la Neus Lloberes, i un dia two-step amb el Gerard i amb la Míriam. O sigui que més o menys farem el mateix. I el diumenge les classes també igual, d'acord? I ho anirem fent mentre aneu venint. No vingueu, no ho farem, d'acord? Sigueu benvinguts, comencem la marató, els 50 balls, continua sent una bàsica, només n'hi ha 3 o 4 o 5 que són no tan bàsics, però la resta sí. La tarima, jo aniré pujant a algun ball, però com fèiem a l'altre lloc, podeu venir i pujar a ballar qui vulgui, sí? No em feu ballar tot el rato a mi, la Marta, tots alhora no pugeu, per això és una miqueta més gran que l'altra, però bueno, espero que no s'ensorri i vinga, ja podem començar. Amb el bàsic, precalentament, per tant 51, no 50. ¿Necesito las clases de lucha o no? Haig el bàsic, això és el bàsic. Bueno, penja! Penja! Never spoke a word, but every thought she had I heard from across the room. We were standing face to face, I couldn't find the words to say, you're wrong. ¡Para! Ya comencé. Es que me estaba haciendo cosquillas. ¿Dónde está? Era más engañada, ¿Por qué? Sí comporto. Pero sí comporto. ¡Hola! ¡Ya estem aquí! You might fall down, roll the dice and have some debate. But don't be falling in love as she's walking away.